envolvent. Aquest llibre és la missió especial i tracta de dos germans, Pere i Víctor, i la seva cosina Lèlia, que formen la colla 2+1. Van a fer dues aventures. La primera, van a rescatar el seu oncle Ramon d'un castell abandonat. I a la segona, van a fer una excursió al bosc per provar un sistema d'enviar missatges.